Hola, què tal? Benvinguts un dia més al Prenent Nota. Us fem una selecció d'activitats al món de l'oci i de la cultura que podeu fer els propers dies. Comencem parlant del Carnaval als barris del Centre i Sant Josep. La celebració serà dissabte. A les 6 de la tarda, a la plaça de l'Ajuntament, es farà la presentació del Rei Carnestoltes i l'inici de la Rua. Una rua que anirà pel carrer Major, el carrer Enric Prat de la Riba i finalitzarà al Parc de la Serp. Allà, cap a 7:45, es llegirà el pregó del Rei Carnestoltes i es farà el seu judici. Tot seguit, es farà el lliurament dels premis a les persones i comparses guanyadores. La festa seguirà amb música disco. Més coses. Aquest diumenge, el Centre Castellano Leonés celebra la festivitat de Santa Àgueda, un dia en el que manen les dones. Diuen que és una tradició que té el seu origen al segle VIII, quan les dones castellanes van enganyar els àrabs que ocupaven l'Alcázar de Segovia i així els soldats cristians van poder recuperar el castell. Al llarg dels actes per la festivitat de Santa Àgueda es faran balls regionals. També hi haurà missa i processó. Més propostes. Aquest diumenge el Festival Barnasants es trasllada a la nostra ciutat amb un concert de cançons d'una època, però amb veu jove. Sota el títol de Sota les cunetes, Justícia, veurem com artistes i grups com Vercel, Feliu Ventura, Cesc Freixas i Meritxell Gené canten cançons d'artistes com Raimon, Ovidi, Llach i Pi de la Serra. Temes d'una dolorosa etapa de la nostra història que és millor no oblidar mai. I seguim amb més teatre, però en aquest cas adreçat ara a tota la família. Dissabte a la Biblioteca de la Tecla Sala acull el muntatge Carrer del Mar, a càrrec de Joan Riu. Una activitat literària i teatral basada en el conte El carrer del mar, escrit per Joan Barrets i il·lustrat per Marc Borrajo. Un espectacle recomanat sobretot a partir dels 4 anys, on descobrireu les històries que transiten entre la línia de l'aigua i una filera de cases. I al Teatre del Centre Catòlic, diumenge, la companyia de Mercè Framis representa Xarop de Cargol, un espectacle d'ombres per tots els públics. Una obra que busca transmetre la idea que l'amistat i l'amor tenen propietats curatives i que tots podem ser metges dels nostres familiars, amics i companys. Santa, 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 però jo soc petiteta i no puc fer-hi més. I ara us volem parlar d'una activitat curiosa que organitza el Consorci de Normalització Lingüística de l'Hospitalet amb la col·laboració de les biblioteques de la ciutat. Es tracta d'un taller d'iniciació al swing i que s'emmarca dins del programa de voluntariat per la llengua. La idea és que durant 3 dilluns pugueu aprendre unes primeres nocions de swing i alhora també practiqueu el català. La inscripció és gratuïta i les places són limitades. I ara toca saber qui són els guanyadors del concurs d'aquesta setmana. Recordeu que eren 5 entrades dobles per anar a veure a Vol Ras al Joventut amb l'espectacle de Capo. Doncs els guanyadors són els que esteu veient en pantalla. Moltes felicitats als afortunats i gràcies a la resta per participar-hi. La setmana vinent, un nou concurs. I ens acomiadarem i ho farem amb els americans ex-ambassadors. Probablement haureu escoltat el seu tema més popular, Renegade, en un anunci de televisió. Ara arriben a Barcelona, a la sala Bikini, carregats de cançons folk-rock, on han volgut demostrar el poder de superació de l'ésser humà. Amb ells us deixem, no sense emplaçar-vos a l'edició cap de setmana del Prenent Nota. Parlarem àmpliament del Let's Festival, que està escalfant ja motors, i ho farem de la mà del seu director, del David Lafuente. No us ho perdeu. Fins demà.